El món ha canviat. M'ho diu l'aigua. M'ho diu la terra. Ho ensumo a l'aire. Molt del que existia en el passat s'ha perdut. Pues ja no viu ningú que ho recordi. Tot començà quan es forjaren els grans anells. 3 foren donats als elfs, immortals, els més savis i els més justos de tots els éssers. 7, als senyors dels nans, grans miners i artesans de les cavitats de les muntanyes. I 9 anells foren per a la raça dels homes, que més que ningú anhelen el poder. Dins d'aquests anells hi havia la força i la potestat per governar cada raça. Però totes foren víctimes d'un engany. Busques forjar un altre anell. A la terra de Mordor, a les flames del món del Fat, Sauron, el senyor fosc, forjà en secret un anell sobirà per dominar tots els altres. I en aquest anell hi va inserir la seva crueltat, la seva malícia i la voluntat que tenia de subjugar tota mena de vida. L'anell únic que els manaria a tots. Un a un, els pobles lliures de la Terra Mitjana caigueren sota el poder de l'anell. Però n'hi hagué alguns que resistiren. La darrera aliança entre els homes i els elfs s'enfrontà als exèrcits de Mordor i els passants del món del Fat lluitaren per la llibertat de la Terra Mitjana. La victòria s'acostava. Però el poder de l'anell no es podia eliminar. Fou en aquell moment, quan ja s'havia esvaït tota esperança, que Isildur, fill del rei, empunyà l'espasa del seu pare. Sauron, l'enemic dels pobles lliures de la Terra Mitjana, havia estat vençut. L'anell passà a mans d'Isildur, que tingué una oportunitat per destruir la seva maldat per sempre més. Però el cor dels homes es corromp amb facilitat. I l'anell del poder té voluntat pròpia. L'anell traí Isildur i el portà a la mort. I coses que no s'haurien d'haver oblidat mai es perderen. La història es convertia en llegenda, la llegenda es transformà en mite i al llarg de 2.500 anys ningú no en sabé mai més res de l'anell. Fins que l'atzar va voler que atrapés un nou portador. El meu tresor. L'anell va anar a parar a mans de Gollum,
que l'amagà als túnels pregons de les muntanyes boiroses. I allà l'anà consumint. Va venir a mi. Oh, amor meu, vida meva, és el meu tresor de Gollum. L'anell proporcionà a Gollum una vida inexplicablement llarga i durant 500 anys li enverinà la ment. I a la penombra de la cova de Gollum esperà. La foscor s'ensenyorí de nou dels boscos del món. Va córrer el rumor d'una ombra a llevant, murmuris d'un terror sense nom. I l'anell del poder comprengué que havia arribat la seva hora. Abandonar Gollum. Però llavors s'esdevingué una cosa que l'anell no havia previst. El recollí, l'ésser que menys es podia imaginar. Què és això? Un hobbit. Un anell. Però faltava poc perquè arribés el dia en què els hobbits influirien en el destí de tots.